a fer cua, gràcies a la meva discapacitat. Per ser youtuber, no? Sí. Molt bé. Entrem, només ensenyo la pulsera i entrem sense fer cua. Jo i tres més, o sigui... A l'intens retras de l'avió. Ja està. Joni, què? Estic convidat perquè sóc educat. Ah, jo és que ja no vull ser. En Joni no vol cervesa. La directa tampoc, eh? Tot jo. La Violeta no deu cervesa. Ja. Ai, oh. Ai, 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 ai. What a surprise. Va, tira, tira, Joan. Estem al laberint dels miralls. I ens trobem el Joni. Ai, no. Vale, ara sí que... Busca la carbassa, busca. Busca la carbassa, busca, busca, busca. Ai, Joni, és que... Uau. Hòstia, pensava que girava aquí, això. Hòstia. Jo anava recta. Jo anava recta. Jo anava recta, també. Ja veus. Uau. Però fica't tu! Sembles una iaia que se li escapa la dentadura. Després d'un gran dia del Tibidabo, l'avió està rebentada i el sabor més de lo mismo. No, però jo estic cansada perquè tota aquesta setmana he anat a l'escola. És que és una suïcida ahir, realment. Home, anava de nou al meu cas, ja, eh? I ara estem passant calor al bus. No, no, ho tinc perquè em toca. I el senyor Joni... Hola! Tia, a veure, consola, escolta. I el senyor Joni jugant a la meva 3DS. Perquè ell no té... Injustícia. Injustícia. Bueno, el senyor també, bueno... Espera, que passa del partner, com tot el dia d'avui. Amb quin joc, Bio? El Binding of Isaac, si podeu fer. M'he quedat igual. El Binding of Isaac. M'he quedat igual. El Pokémon no m'he vist. Tio, està al màxim. En sèrio? Sí. Doncs ole.